Li presentem la nova Borsa Oberta, el broker online de la Caixa. Un espai desenvolupat a partir de les experiències d'un ampli perfil d'inversors. Inversors com vostè. Amb més informació, més claredat, noves eines i una operativa optimitzada al màxim. A més, podrà formar part d'Stock Tactics, la nova xarxa social d'inversors. I gràcies a les aplicacions específiques per mòbils i tauletes tàctils, podrà accedir des de qualsevol lloc. Descobreixi la nova Borsa Oberta. Més intuïtiva, més mòbil, més social.